Jo estic segur que la gent espera una alternativa semblant a primàries per Barcelona. No, potser no per guanyar l'alcaldia, És que, de però fet, 2, 3, jo 4 crec- regidors... Bueno, és que jo crec que seria un bon moment Per posar la falca? perquè Aliança fes primàries a Barcelona. O sigui, el problema d'Aliança és que trenca... No, anem a parlar d'aliança. No, bueno, sí, però vull dir que perquè ve Tom, o sigui, que Sí, sí. una cosa que aniria molt bé és que l'Aliança es tragués de sobre tota aquesta capa que s'està posant de partit de dretes, no sé què, Sí. i posés l'èmfasi en la democràcia occidental, que Sí. és el que podem defensar els catalans. I Està fent-ho ara, No, ja ho sé. Sí. Però una manera seria, justament, a Barcelona, diguem, fer unes primàries. Evidentment, haurien de ser una mica més controlades perquè són d'un partit, però fer unes primàries. Unes primàries relativament una mica obertes. És a dir, perquè al final Aliança és important no perquè sigui de dretes, sinó perquè és catalana. I perquè no ha fet servir la paraula català, o sigui, no ha fet com els convergents que volien fer un partit que es digués catalans. Te'n recordes? Catalans convergents, que al final segueix dient catalans. No. La Oriols va donar la seva opinió com a catalana i se'n va sortir. I aquest és el seu valor. Que donant la seva opinió com a catalana, se'n va sortir. Llavors, tots els catalans que tenim una mica de sentit del poder estem d'acord, diguem, amb les coses bàsiques. Sí. I a Barcelona, jo crec que ens posaríem d'acord amb moltes coses de base. Fàcilment. Llavors, és a Barcelona que haurien de fer unes primàries. A més, tenen un problema de candidats. Bueno, tenen un problema de candidats perquè el perill que tenen ells ara és que intentin fer la gara-gara a les elits de sempre. És a dir, fer el paper aquest de partit de dretes que baixarà els impostos i que eliminarà la llei de successions, cosa que, evidentment, jo soc absolutament partidari de fer. Però que no té res a veure amb ser de dretes, té a veure amb ser català. Sí. És a dir, perquè per començar, si tu tens un estat que t'està expoliant, el primer que fas és treure els impostos. És el primer que fas, per defensar-te. El segon que fas és treure la llei de successions, perquè justament tothom sap que els catalans van començar al segle XX tenint... Van acabar la Guerra Civil, seré molt més cru, tothom sap que els catalans van acabar la Guerra Civil tenint moltes més propietats i molts més diners que els castellans que venien. Sí, senyor. I tothom sap quina ha sigut la transferència de diners. Sí, senyor. I tothom sap en què ha consistit allò que en deien, com en diuen allò de l'escala social, la promoció social? L'ascensor social. L'ascensor social. Sí. L'ascensor social ha consistit L'aspiracionisme. a robar els catalans perquè no hi hagués conflicte ètnic i nacional a Catalunya. En això ha consistit l'ascensor social. Ei, estic a favor que hagi passat. No hi ha cap problema. Ja ha passat, ja ho hem fet, cap problema. Però ha consistit en això, no ha consistit en altra cosa. És a dir, evidentment, jo no estic dient que la gent que va venir no s'ho hagi fet, no s'hagi espavilat, tot el que tu vulguis, però si tu mires els números, l'efecte ha sigut aquest. Els catalans se'n van a la terra, amb això s'ha especulat, etc. Per tant, aquest ascensor social està esgotat. Ara els catalans som tots els que van votar l'1 d'octubre. I els que no van votar també, perquè, total, és igual. Però, fins aquí. Bueno, però ja m'entens. Diguem, el món que va arribar l'1 d'octubre. Bueno, per tant, hi ha tota una sèrie de coses per defensar aquest món que s'han de fer. I amb això ens posaríem d'acord molt fàcilment molta gent. L'única cosa que es tracta és que si la Oriols és islamòfoba que diu ella, ho diu ella, a mi m'és igual, i una altra li agrada l'islam, pues que poden conviure perfectament. Jo no he sentit mai el Pol Bragulat, que és una persona molt intel·ligent, molt fan de l'islam, insultar o dir feixista a l'Oriols. Mai. Per tant, això és com quan vaig treure el llibre del Barrera i tothom li va començar a dir racista, i la meva germana, que treballava amb una ONG, la maniobra que us van fer, així, amb negres, que treballava en aquella època, el 2001, em va dir, no ho entenc. Diu, per què li diuen racista? Doncs això. Doncs l'Oriols té valor per això, perquè el que ha fet és posar el sentit comú català al centre de la discussió i a la política. I ja sé que això de sentit comú pot semblar una mica populista, perquè és perillós i no se'n pot abusar, però em sembla que jo crec que Aliança cometrà un error si es pinta massa de partit de dretes, si es pinta més de partit de dretes que de partit del partit que ha de tornar la democràcia a Catalunya i que ha de protegir la llibertat dels catalans. Entenent per català, no tothom qui viu i treballa a Catalunya, sinó tothom que té una relació amb la cultura catalana forta. És a dir, tothom que vol que a Catalunya li vagi bé.
però que li vagi bé en català, no que li vagi bé en castellà. O sigui, perquè tu pots ser castellano parlant, però tu pots entendre... Fes l'esforç d'integrar-te. Sí, no, i pots no voler fer l'esforç d'integrar-te, però tu has de poder però tu has d'entendre, jo crec que tu has d'entendre que el que dona, el que fa funcionar l'economia catalana és la cultura catalana. Si tu has vingut per aquí és per això, perquè hi ha la cultura catalana. Per tant, l'has de respectar, t'hi has d'adaptar, i jo crec que t'has d'integrar. Ja has d'estar a favor... No, has d'estar a favor... Exacte, no, però jo crec que t'has d'integrar, però això és una opinió personal. És a dir, la persona pot decidir viure tota la vida en castellà perquè no li ve de gust aprendre un idioma. A mi és igual. Mentre ell entengui que ell viu aquí i que viu bé, o que viu mitjanament bé, gràcies a la cultura catalana i al català, ell ha de voler que el català sigui una llengua, diguem, important a Europa i al món. No, mira... Ell pot parlar l'idioma que vulgui. Uns dies abans del 1 d'octubre, un empresari que coneixem de Rubí, completament espanyol, tal, ens va dir, la propietat de l'empresa, ens va dir que amb ell no l'espantava gens el 1 d'octubre. Y que si salía que sí, que parecía que iba a salir que sí, que lo tenía muy claro, pues que nada, pues que al día siguiente, pues nada, pues seríamos catalanes y si había que hablar catalán, pues hablaría catalán. Pero que el mientras tanto, claro, es que a él no le sale. Però això és aquests, que dius tu, eh? Però abans has preguntat... Un tio estupendo, eh? Sí, abans has preguntat pel sentit del poder dels castellans. És aquest sentit del poder, que és el del Sancho. Sí. No passa res, però és més el del Sancho. Sí. Que és, què s'ha de fer? Això? Doncs faig això. Sí. Els catalans estem una mica més bojos. Per això els catalans la portem muntant els últims 4 segles. Sí. Estem una mica més bojos. Hem de resistir perquè si no... Volem... Vull dir que tenim aquesta cosa més quixotesca. Però el que vull dir és que a mi m'és igual si aquest senyor parla o no parla català. Sí. Jo el que vull és que aquest senyor entengui... De fet, diria que aquest senyor, si aquest senyor es pensa, creu que si aquest senyor només pretén defensar el català en cas que tinguem un estat, per mi se'n pot anar a la merda. És a dir, perquè l'estat no sé quan el podrem tenir. No, ell no tenia por, simplement... No, ja ho sé. Però el que vull dir que hi ha aquesta posició de dir, quan tinguem un estat, ja parlaré català, o ja m'interessaré pel català. Jo crec que està en l'interès de qualsevol persona que viu i treballa a Catalunya que el català sigui la llengua central i més potent del sud, del Mediterrani occidental. Sí. Tu ets un gran defensor de l'espiritualitat. De l'espiritualitat, diguem-ne, nacional. Què significa per tu això? Això tenim moltes discussions i molt divertides amb l'Abel Cotillas. És que no sé què és l'espírit... És que jo no... Jo quan era petit, durant molts anys... No, és que és una cosa molt curiosa perquè... I quan vaig començar a escriure, tenia un problema. Me'n recordo que la primera persona... Me'n recordo que això, als sostres, feia servir la paraula esperit amb molta més llibertat que jo. Salvador Sostres, eh? Sí, perquè a mi el problema que tinc amb l'espiritualitat és el següent. És que jo ja sento aquesta distinció entre la matèria, entre el món material i el món transcendent. M'explico? Sí. Però llavors, en aquella època, això de l'espiritualitat estava mal vist. Te'n recordes? Sí. I aleshores, abans estava mal vist... Era de sonats. Sí, era de sonats. Era de nazis. És que anava a dir que és una cosa... Espera. Abans era de nazis. I ara està de moda. És a dir, és una mica el mateix que passa amb l'Aliança Catalana i la dreta. Abans, ser de dreta era, diguem, anatema, i ara està de moda. Llavors, aquestes paraules que estan tan connotades a mi em posen una mica a la defensiva. El que jo sí que diria és que tinc sentit de la transcendència, en el sentit de que tinc un sentit de la cosa... O sigui, que veus que... Tinc una voluntat que les coses durin, perquè sé que les coses duren molt poc. No sé si m'explico. I que es torcen de seguida, i llavors tinc aquest anhel sempre de que hi hagi alguna cosa transcendent en les coses que faig, que visc, que dic, que... No sé. Soc una mica intensito. No, sí, a més, és que clar, ho dic perquè en els llibres del Frederic, precisament, es parla de l'espiritualitat aquesta que es defensava als anys 30. Sí, però a mi em sembla que aquella espiritualitat una mica de cartropedra i una mica de passuera amb oli. Tu creus? És que jo amb això dels anys 30, jo diré el mateix que ja li vaig dir al Quim Torra, que va ser quan vaig veure que allò no anava bé, que dic, estàs explicant una història dels anys 30, no és el cas del Frederic, però estàs explicant una història dels anys 30 que no és certa. Estàs fent una idealització dels anys 30, això era un preprocés que ens portarà problemes.
perquè els anys 30 no són això que tu estàs explicant. Això és la novel·la rosa dels anys 30, m'explico? I llavors, jo crec que el problema justament dels anys 30, l'independentisme dels anys 30, és que era molt materialista. I això que tenien una espiritualitat i no sé què, jo crec que Catalunya va arribar als anys 30 molt malmesa. Ho dic sincerament. Ja va arribar malmesa. Molt. Jo crec que els últims idealistes són els del sexenni democràtic. Aquests són els últims que tenen una... Ara estem fent amb el Gerard Pujades al Patreon, a la Casa Blanca, estem fent una tutoria sobre la seva tesi doctoral que anirà... Gerard, ho dic aquí perquè així l'hauràs d'acabar. És una tesi doctoral sobre Figueres, 1838, 1898-1936, sobre com Figueres, diguem, una mica va intentar i en certa manera va establir el motlle de vida urbana i de cultura urbana a Catalunya, no? És a dir, vale? I ell, doncs, explica els antecedents i tot això. Sí. I parlàvem i vèiem com a partir d'un moment determinat, justament per la incapacitat aquesta de donar-li a la violència un sentit polític, un sentit i una continuïtat política, la tradició revolucionària catalana s'escindeix en una que diríem més retòrica, que l'agafa el Montoriol, i una altra més revolucionària, més d'acció, que l'agafa a l'Abdó Terrades. Vale? I parlant, dèiem, fixa-t'hi com el Montoriol és la culminació... com el Dalí és la culminació d'això. Dalí. El Dalí és la culminació d'aquesta tradició, diguem, una mica revolucionària, performativa, diguem, del bla, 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 m'explico, que ell la converteix en un producte capitalista, pràcticament. Val? Però el que vull dir és que l'espiritualitat es va perdent i que el que tu veus, i per això els que sobreviuen són els que sobreviuen. Dalí, Pla, el Vicenç Vives, només alguna gent, m'explico? És a dir, altres cauen pel barranc. Sí. El filtre que fa la guerra civil és molt fort. És a dir, hi ha molts escriptors que no passen a l'altra banda. I molts polítics que no passen a l'altra banda. I molts historiadors que no passen a l'altra banda. Hi ha un tema de talent, però també hi ha un tema de saber vendre el talent propi. Sí, però també hi ha un tema, jo crec, d'entendre què és l'espiritualitat. És a dir, sí? Jo crec que sí, d'entendre el sentit de transcendència, la relació entre l'amor i el poder i l'infinit i la matèria, és a dir, tot allò que diu de l'alquímia, el Dalí sobre... Sí. Allò està molt ben trobat. És a dir, que són coses amb les quals costa molt de... La gent no sap que Dalí escrivia millor del que pintava. Bueno, al Patreon de Casablanca tenim una sèrie sobre la vida secreta on expliquem que el millor escriptor català del segle XX és Salvador Dalí, probablement, però no escrivia en català. Però el que vull dir és que l'Abel justament ho explicava l'altre dia amb un informe de lectura i és un tema que el té preocupat de com explicarà això, que el 1848 es produeix una escissió entre l'esperit i la matèria a Europa. Però el que vull dir és que explicar això de l'espiritualitat... Pots explicar això una miqueta? No, això ho hauria d'explicar ell. Però, bueno, bàsicament és que la gent deixa de... veu que a través dels ideals... A veure, l'escalfa que surts. Com tot és... Els ideals els has de poder portar a terra. Vale? Els ideals de la il·lustració es porten a terra amb la Revolució Francesa, no? Sí. I després amb Napoleó, vale? Sí. Que efectivament transforma Europa una mica a imatge semblança de tots els valors que l'il·lustració havia anat treballant. Sí. Val? Aquesta és l'última. Llavors, els ideals que surten a partir d'aquesta nova realitat no es poden imposar en la realitat. D'acord. El 1848 es veu que no es poden imposar en la realitat. Llavors, què es produeix? Es produeix una cosa, en certa manera, molt catalana, i per això l'Abel la veu també, i per això ens entenem de seguida, que és que, en el fons, una certa dissociació. És a dir, que l'aspecte més materialista i l'aspecte més espiritual. El que es passa a valorar és, diguem, el resultat material de les coses. Clar. I Europa, diguem, es construeix a partir d'aquell moment... També té lògica. A través d'aquest resultat material. I d'aquí ve el colonialisme. És a dir, la clara expansió europea a tot el món i l'explotació de les colònies salvatges. És a dir, el paradigma és el rei de Bèlgica, que tenia el Congo, el rei de les mans tallades, no? Que tallava les mans... És a dir, l'explotació salvatge del món ve d'aquesta cultura i això porta fins a l'estat... Això porta, però escolta, perquè això porta fins a l'estat del benestar, passa pel nazisme i a l'estat del benestar. L'estat del benestar, nosaltres encara el que està morint és, en el fons, aquest sentit
tan materialista, aquesta cultura tan materialista i aquest sentit tan materialista de la política. Però el que passa és que ara de cop dir pues ara anirem a fer una cosa espiritual és perillós perquè és com allò de la gent que, diguem que la fe del convertit, no? Sí. És a dir, les coses s'han de fer a poc, Sí. jo crec. I No cal flipar-se. No. I per tant, a mi això de l'espiritualitat, no. Jo intento pensar les coses i veure com i veure com es poden aplicar. I veure... I sempre hi ha una part que no podràs aplicar i conformar-me amb això i... Vull dir, acceptar la part que no es pot aplicar, intentar-la digerir i tornar-la a pensar d'una altra manera. I és sempre aquest joc, no?, de triangular entre la idea, la realitat i tu, que ets el processador. Clar, és que en el cas dels catalans no tenim gaires llocs on agafar-nos. No tenim gaire... O sigui, la gent com en Frederic, per exemple, o el David Silvestre, o... És mentida. Tu creus que és mentida? Agafa aquest llibre. Al començament no apareix ningú, no? A la seva edat jo havia conegut algú que em servís? No. Ells sí. És mentida, això. O sigui, ells han nascut en un món on tothom ja llegia i escrivia el català. Jo vaig veure com la meva mare aprenia a escriure en català. La meva àvia va fer el testament a mà, va acabar de fer un testament a mà per acabar de deixar unes joies i no sé què, en castellà. Hi ha una senyora que no parlava mai el castellà. Jo vaig com a escriptor, fins i tot. Tinc un amic que sempre m'ho diu, el Jesús del Río sempre em diu que vaig millorar molt el meu català gràcies a la Diana. És a dir, el meu mètode d'escriure sempre és no posar una paraula que no diria, que no puc fer servir, perquè em sento tan insegur amb la llengua que no vull inflar les coses més del compte. És a dir, així com el Bernat, per exemple, té una relació molt més intel·lectual amb la llengua, perquè ve d'un altre àmbit de les... El Bernat de Déu, sí. Igual que el Salvador, perquè això és una altra cosa que tu veus. Hi ha unes classes socials barcelonines que van mantenir aquesta connexió. Tu escrius molt més de compte que ells, que el Bernat. No sé si em compte, però el que vull dir és que la meva relació amb la llengua és molt més terrenal perquè no he sigut intel·lectual, perquè no he pogut ser intel·lectual, perquè no s'ha pogut desprendre. Per això vas en compte. Però en canvi, això ha passat perquè tot el meu món, que era el 90% del país, havia estat desculturalitzat. Sí. Desculturalitzat. Jo. Parlaven català a casa, però amb aquells, petxo, tot el que tu vulguis. Sí. Parlaven català a casa, però no el sabien escriure. I aleshores la seva il·lusió era... Jo sóc de la primera generació que va estudiar en català. Llavors, a mi que aquests nois no em poden dir que el seu món és... que el món d'avui és més difícil. Jo aquest discurs no el compro. No el compro. Jo crec que estan més atesos que mai. I crec que el problema que tenen és un altre. Que el que sí que és veritat és que la cultura que se'ls ha traspassat és una merda. Però és una cultura de la qual jo no he participat. És a dir, i és una cultura contra la qual jo he lluitat sempre. Que és aquesta cultura, diguem, sentimental... Bueno, jo me'n recordo el trauma que vaig tenir com a professor la primera vegada que vaig fer una correcció d'exàmens, que vaig suspendre el 80% de la classe, perquè em posaven La Voz de Catalunya, José Pla amb accent en català, unes coses raríssimes. Sí. És igual. Al nivell de... O sigui, clar, com et demanaven que els aprovessis? És a dir, l'argument era sentimental. M'explico que vull dir o no? És a dir, llavors, ells és veritat que han estat sotmesos a una propaganda i a un sistema cultural salvatge, però és un sistema cultural que no té a veure amb Catalunya, té a veure amb tota Europa. De fet, amb tot Occident. Correcte. Allò que se n'ha dit el woke o altres coses. Sí. Però no és una cosa catalana. Aquí potser s'ha accentuat una mica més, però no és una cosa catalana. M'explico? Ni espanyola, sí, en realitat. Llavors... Però han aprofitat, però... Sí, llavors, clar que... Sí. És com si jo plorés perquè... Bueno, ja ho faig una mica, però... Bueno, jo em vaig trobar amb la transició, no? Vull dir que cadascú es troba amb el que es troba. Sí. No, això està clar. Amb el cop d'estat de Tejero, no? Sí. Ara que parles del que s'ha esmentat en el Jesús del Río, quan ell em fa un any i escaig, sembla que em va dir que et truqués i que parléssim i tal, i en aquell moment, per mi, tu eres... En el meu cap, tu eres et situava com una mena de centre d'un grup de gent que eren, doncs, això, la Diana Colomines, el Grau Pere... O sigui, et posava tu en el centre i no el Grau Pere, però mira.
No, I, té una explicació, això. el Vilallonga, l'Astrid Bierge, no? Us posaven un grup de gent més o menys homogeni, o més o menys alguns eren... encara que fos generacional, però us posaven allà tots perquè em pensava que era com un grup de gent que algú s'havia esclafat o us havia impedit accedir, Sí, és que és així. que us havien fet el tap i que us havien impedit accedir al món de la cultura, del periodisme, de la política... És la generació dels 70. Clar. Aquí es van sumar dues coses. Un tap que ha sigut a la generació dels 70... Sí. Sí, per exemple, cal pensar que el Pedro Sánchez... Que estàveu cabrejats. El Pedro Sánchez és el més tonto de tota la seva generació, de polítics. Vull dir les coses com siguin. Ara, a mi m'agrada molt... Té una mala llet. No, és molt bo i d'això, però és el més... No, però era el que estava menys preparat. Cruel, despietat... Poc ens en posem tant... Bueno, jo... Això... Però és igual. Però en tot cas, si tu t'agafaves la... Van agafar el que van creure que era el més tonto, diguem-ho així. D'acord. O sigui, van anar a per la generació dels 70. Amb el procés, l'Estat va fer una cosa que ja estava passant, ja passava al conjunt del continent i d'Occident, però a Espanya va passar més, que és que com que el procés era la primera generació educada i passava per la universitat. Era la primera generació equiparable a les generacions europees. Sí. Espanyola. Sí. I va donar el procés d'independència i els indignats. Els indignats sotmesos i supeditats al procés d'independència, encara que no es digui. No, o sigui, primer van copiar el sistema i després, com han demostrat, van tenir molt menys aguante que nosaltres. Van quedar 5 dies a la plaça del Sol i després els hi van donar uns ministeris. Vale? I no, és veritat. I se'n van anar amb els discursos aquests de feminisme i de coses a saltar los cielos. Que els hi permetia, per dir-ho així, no entrar en conflicte. En canvi, la generació... Aquest grup que tu has dit, nostre, aquest grup no va fer mitjana. Vale? Jo he conegut amics del Jordi de Podemos que van fer mitjana. El Jordi no va fer mitjana. Vale? No. Ni un de vosaltres es va vendre el cul o l'ànima o... No. És el que dic. Llavors, jo estava al centre, primer, perquè molts altres havien marxat a fora. Jo no. Jo vaig fer la tesi doctoral aquí. Dels meus amics, soc l'únic que va fer la tesi doctoral a Barcelona, en el temps que tocava. Vale? Excepte una persona de la qual no vull parlar perquè hauria de fer altres consideracions que no vull fer. No, perquè hauria de fer consideracions que... Llavors, clar, tornem a això, la continuïtat. És a dir, jo vaig fer la tesi doctoral tal com els meus pares volien... M'explico bé o no? Sí, els meus pares, que no estaven educats en català, volien que el seu fill anés a la universitat, i vaig a la universitat i vaig fer la tesi doctoral. Després d'haver fet molt el burro i d'haver donat moltes voltes, vull dir que no és que fos un bon noi. I la vaig aconseguir fer. I llavors, jo estava al centre perquè la cultura sempre va abans que la política. I la cultura és més fàcil, en moments difícils o de transformació, la cultura és més fàcil que la política. Per això aquests nois que dius que no volen fer coses i que van a fer la violència, diuen que si algú es presenta en política es suïcidarà o es morirà. Perquè la política ve després de la cultura. Si no hi ha una cultura... Disculpa'm, això m'ho diuen gent més gran que tu i que jo. És igual, però que haurien de tenir molt més de coneixement. No, però és que la política és molt més difícil. En les èpoques de transició i de les èpoques tumultuoses, la política és més difícil que la cultura. La cultura, primer pringuen els polítics i després pringuen els escriptors, perquè ens entenguem. Sí, vale? D'acord. Sí. I al revés, primer venen els escriptors i després venen els polítics. M'explico? Sí, però aquests no diuen així, aquests diuen l'activisme, i a la política ja la deixem pel final. És igual. La qüestió és que, llavors, una cosa m'ha aconseguit, que és que la cultura a Catalunya ha anat evolucionant. Culturalment, els catalans estem molt millor ara que fa 30 anys. Tu creus? Sí, home, i tant. Molt millor. Hòstia, si no ho veus... Sí, un Frederic... No, perdona, no existia en la meva època. Sí, el que passa que tu estàs parlant del món acadèmic, diguéssim, del món intel·lectual, del món de la cultura i del món intel·lectual. Al carrer? Però és que al carrer és inexistent. Sí, però és que això és una cosa que també ha passat a tot Occident, que va relacionat amb això que he dit dels anys 70, que és que a un moment determinat es va decidir que s'havia de treure valor a la idea de ciutadania i a la classe mitjana, perquè si no tindria massa poder. I aleshores es va començar a degenerar tot. Un error catastròfic. Bueno, les elits van decidir fer això i van començar a degenerar, diguem, tots els valors, a degenerar
a relativitzar-ho tot. Sí. Te'n recordes que el Sostres parlava tant de relativisme? Sí. Van començar a relativitzar-ho tot. És que és allò que fa la diferència si tens uns pares i una família potent o no. Per això et dic que jo amb els meus pares poca conya no els diria castrats, perquè ells ja van donar-me-la. Ells ja van posar la píndola que... Sí, la llavor... Que tocava. Saps què vull dir-te? Després podien no entendre coses que jo feia. Ma mare em va posar una estanteria de llibres al davant, cada dia m'aixecava i veia aquells llibres i clar, al final t'aixeques i agafes un llibre i la resta és història. Doncs això, no? Llavors van començar a desvaloritzar i clar, quina era la generació que li tocava manar? Que estava cultivada i que es prenia les coses mínimament seriosament, la dels 70. Que a més era la que havia vist els dos mons. El món d'abans de la caiguda del mur de Berlín i la de després. Llavors, aquesta generació que era la que havia de manar, aquesta l'han destrossat o li han fet de tap. Però li han fet de tap per motius també polítics, perquè és que si no, la classe mitjana, per dir-ho així, i per tant la ciutadania, hagués crescut molt diferent, amb molt més poder. I per tant, el poder estaria molt més repartit, i això sí que hagués sigut, per dir-ho així, socialdemòcrata. No subvencionar la gent. No. Donar-li la gent... Comprar la gent, sí. Exacte, no comprar la gent, no comprar la gent per les coses baixes. Condicionar-la. Sinó exigir a la gent allò que pot donar. Com havien fet els nostres pares... Punyetera meritocràcia. Exacte. Que la meritocràcia no és una cosa institucional, que es pugui institucionalitzar. És una cosa que es fa a casa. És que... sí, home, però que tinguis l'oportunitat, que tinguis el mecanisme. No, ja, però el primer és que te la puguin... Si no tens l'escala, com pots pujar o baixar? No, però l'escala la construïm... És que l'escala, cuidar amb les escales, perquè l'escala sempre és aquest ascensor que sempre la paguen els altres, Vull dir, l'ascensor social aquest que vam pagar els catalans, els castellans. És a dir, jo l'única cosa que dic és que hi havia uns valors que la societat occidental, diguem, dels anys 70 va transmetre. Els pares, diguem, nascuts a la postguerra europea van transmetre uns valors als seus fills dels anys 70 i 80, que la generació X, aquesta famosa, la nostra, que tenien una solidesa. Sí. I que van ser traïts i pervertits de manera salvatge a la puta cara d'aquesta generació X. I d'això se n'ha fet molta literatura. Per això quan ara em diuen que està malament, dic, tota aquesta pel·lícula jo ja l'he sentida. M'explico? Que vull dir, no. Si pel·lícules sobre com la generació X es tornava cínica i tot això, i cançons... els americans i els... Sí, les cançons. Perquè allà és on es trenca. Però el que vull dir-te és que tots els últims 50 anys han sigut això, que és impedir aquesta successió, aquesta continuïtat, i aleshores anar aprimant i degenerant a la gent. Però si tu em parles Catalunya, el nivell intel·lectual a Catalunya és molt més alt ara que fa 50 anys. En canvi, a Espanya, els castellans s'han adormit els llorers perquè, com que han viscut... No, però a França igual. No, però és que a França igual. Sí. És a dir, com que perquè allà sí que els han pogut comprar i perquè allà el preu de rebotar-se és molt més alt. Si aquí rebotar-se és dur, ja no et dic rebotar-se a Madrid. O sigui, a veure, a Madrid, aquest grup que tu has dit, a Madrid potser no hagués aguantat, no ho sé, Però vull dir que quan tu mires el Pablo Iglesias, jo tinc molt present una escena brutal a les segones eleccions aquelles que es van tenir que repetir, del 2016, em sembla que eren, el Sánchez, l'Albert Rivera i el Rajoy tractant com una puta merda i com un jueu, dit de manera que s'entén, en el Pablo Iglesias per demostrar-li que estava acabat i que anirien a per ell, perquè per culpa seva es repetien les eleccions i el sistema bipartidista s'estava trencant. O sigui, allò va ser un tomb, perquè és que ja no... Perquè te'n recordes que van tenir que tornar a repetir les eleccions, perquè no es podien posar d'acord, no sé què... I el tio estava acollonit. És poc. Acollonit com jo després he vist acollonit el Jordi. Les coses com siguin. M'expliques això? No, tampoc vull entrar molt més amb això, però sí que vull que les coses han d'estar clares perquè... No, però... Perquè aquí tothom va perdonant la vida als altres, però després, és a dir... Jo critico molt el Grau Pere, perquè algunes coses d'ella em foten molt. M'irriten i em foten de molta mala llet. Sí, és que a mi no m'agrada res. No cal ara fotes aquí a... Però vull conèixer també una opinió d'algú que ha estat amb ell i que ha vist el que hi havia, precisament per modificar jo la meva opinió i poder
ser una mica més just, perquè a vegades penso, hosti, igual t'estàs passant, però clar. No sé, jo crec que el Jordi va veure que allò que diem de la continuïtat, que va veure que el que li havien ensenyat a casa no podria continuar a través de Convergència, perquè era un sistema, diguem, era un partit que estava totalment corcat, Sí. que per allà no se'n sortiria. També crec que va veure un interès personal que no se'n sortiria, amb les dues coses, que no podria continuar el que li havien ensenyat i que no se'n sortiria. Llavors va venir a un món molt nou, que en el fons era el meu, Sí. i nosaltres érem amics, però en el fons, vull dir que jo era el boig, perquè ens entenguem, i aleshores va calcular malament la força que tenia el meu món i el que jo representava i el que jo estava defensant i d'on venia jo i com m'ho havia treballat. I aleshores va haver un moment que, quan allò no va funcionar, clar, a primàries jo vaig tenir que fer molta força perquè algunes coses funcionessin. Molta força. I jo em canso, al final, saps? Yeah. I llavors, senzillament, no, perquè és que la política també és això, per això dic que s'ha d'anar amb calma de les coses que es puguin fer. I llavors, senzillament, quan jo vaig considerar que com a escriptor havia de fer com a escriptor havia jo de fer el tall, ell era polític. Sí. Llavors ell tenia diverses opcions. Una era vendre's a Vichy, que no m'hagués semblat malament del tot, anar-se'n a casa i esperar temps millors, o ajuntar-se a Casablanca. Jo crec que ell no va triar cap de les tres. I jo crec que va llegir malament els temps perquè ell no té aquest instint, que jo sí que el tinc, però per una qüestió de història, no per res més. És a dir, ell va creure... Bueno, ell va dimitir de tot. No, però primer això, i després se'n va anar per l'esquerra. Se'n va anar per l'esquerra quan el tema no era quan justament no se n'havia anat. Quan l'esquerra era l'últim lloc per on te n'havies d'anar. És a dir, però per el mateix motiu que t'estic dient això... Fan època. És a dir, d'una altra manera, si el Frederic fa per la dreta el que l'Ot Bou fa per l'esquerra, em sentiràs que ho dic. Si l'Oriols fa per la dreta el que el Jordi i la Ponsatí van fer per l'esquerra, em sentiràs que ho dic. És a dir, el problema és que en aquell moment, a més, l'esquerra ja es veia que allò s'estava acabant. I per tant ens posàvem el peu canviat. No se'l podia seguir, no només no se'l podia seguir de cap manera, sinó que se li havia de tallar el pas. M'explico? Jo veia així, des del punt de vista. És a dir, el que jo havia treballat i pel que jo havia anat a primàries i pel que jo d'això, jo crec... Sí, perquè per això ja hi havia el Junqueras. És que vull sentir-t'ho dir també perquè això, en algun moment repetirem alguna cosa d'aquesta mena. No, sempre anirem... Si no tu, o si no té aquest grup, un altre gent, i tot això s'ha de saber i s'ha de poder... No, però encara que ho sàpigues, es repetirà. Mira, una cosa molt divertida va ser veure com després d'haver fet el llibre del Companys explicant el 6 d'octubre, feien el 9N i feien l'1 d'octubre. Sí. És ben bé el mateix. Hi ha un passatge... Esquemàticament, parlant, Hi ha un passatge del llibre del Puigdemont. Això del llibre del Puigdemont és al·lucinant, perquè quan te'l compres l'any 18, quan surt, el llegeixes d'una manera indignadíssim i... Clar, però és que tu l'any 18 et creies el Puigdemont. Sí. És que clar, és que... Sí, però heu de fer... La vida és així. I llavors, tants anys després, te'l tornes a llegir, perquè he fet uns vídeos sobre el que va passar els fets d'octubre, assenyalant alguns fets i tal, i hi ha un moment del llibre en què diu les lleis del... Ell ho escriu, diu... Xavier Xiruco, que és el que li escriu el llibre. Sí. Diu, vam fer les lleis, diu, llavors això significa que jo hauria de proclamar el 6 d'octubre. I diu, no, em nego, perquè el 6 d'octubre de l'any 30 tal, llavors allò va conduir un enfrontament amb armes i nosaltres no podem consentir. Es fa el digne. I tu, com a lector, després de tants anys que has vist el que hi ha, te n'adones que dius, però tio, tu vas pensar, dissenyar, debatir, vas aprovar... No, és pitjor que això. És que esquemàticament... Te'l cagues en elles i t'hi pixes. És que les lleis també estaven pensades... Un mes després d'aprovar-les. Si les lleis no calia aprovar-les. És que és igual, però ens portaria molt lluny. No, però és que esquemàticament... És que no és només això, sinó que tot el sistema de negociació, tot l'esquema mental que tenien al cap, tot el que volien aconseguir amb l'1 d'octubre i amb el 9N, es pot transportar a tot el que volia aconseguir el Companys amb el 6 d'octubre. Sí. La relació, és a dir, i el nivell d'acorralament al qual van arribar tot, és a dir,
és perfectament transportable. És aquesta política del donar peixet, aquesta política d'intentar forçar Espanya a fer coses, diguem, a posar-lo en una situació que a obligar-la a moure's, i aquesta cosa sempre de balancejar per no ser triat, no ser tillat de traïdor pel nucli i pel motor del país, que són els catalans independentistes o de pedra picada. Més independentistes, de pedra picada, perquè la independència és una cosa que surt sola. Que això és una altra cosa per la qual jo vaig fer aquest tall. I per això també funciona l'Oriols, i per això dic que vigili amb això de la dreta, perquè l'important és la catalanitat. Perquè Catalunya funciona, és igual si ets molts o ets poc. El sistema polític català i l'espanyol no pot prescindir... O sigui, un dels motors és la catalanitat, els catalans. És igual encara que siguin 5. Perquè la influència no és només la teva influència, és la influència dels anys i dels segles, i de la tradició, i de les... O sigui, això és una cosa que miro d'explicar l'ull per ull. És a dir, les paraules és tota la història que tenen darrere les paraules. El gran problema del franquisme no és que prohibís el català, és que va posar a les experiències dels catalans paraules castellanes. Les va suplantar. M'explico què vull dir o no? És a dir, i a més, com que els va collonir i els va, diguem, els va posar en aquesta situació, diguem, encara més, ja ho eren, però encara més, d'animal de gàbia o d'animal domèstic, només podien viure unes coses determinades. I com que només podien viure unes coses determinades, en realitat, les paraules anaven aprimant de contingut. I per això les paraules en català semblaven menys guais que les paraules en castellà. Encara avui. Cada vegada menys. És a dir, i, per exemple, una de les coses meves, quan jo escric, per això sempre mai escric res que no hagi... O sigui, no poso mai cap paraula que no la tingui viscuda. M'explico? Ja no? Sí. Perquè sempre vull que hi hagi aquesta sensació darrere la paraula, una empenta, un hi ha una sensació de veritat en el que expliques. Clar, això, de cosa... Pum. Em sembla que li vas dir al noi de l'entrevista que et va fer fa poc que hi havia coses de ficció. Sí, clar. Jo pensava, no sé si preguntar-li quanta hi ha de ficció i quanta no, perquè potser és una pregunta molt tonta, però clar, pensava, és que a mi em sembla que això no és exactament ficció. És com una experiència viscuda que tu ficciones d'alguna manera perquè et surti el que vols dir, no? Sí. Alteres és que per la funcionalitat que té. La ficció, és que sobre això s'ha fet molta comèdia, sobre la ficció. Sobre el jo. És a dir, el jo escrit no existeix. Perquè el jo és una construcció, no cal ser Einstein per entendre. Sí. És a dir, i per tant, és com tu combines els fets, i quins tries, i com els jerarquitzes. Això és la ficció. Ja està. És que ja està. M'explico que vull dir o no? Sí. És a dir, no cal inventar-se... És a dir, jo no necessito inventar-me res perquè el que jo expliqui a un altre li sembli mentida. Bueno, per això hi ha les guerres. Per això hi ha la gent que es deixa parlar-se, clar. I per això les guerres ordenen. Perquè quan dos països no es poden entendre, quan dues comunitats no es poden entendre, que és perquè les paraules volen dir coses diferents i les experiències que hi ha al darrere són totalment diferents, es maten per trobar un sentit a les paraules. És que és així de bèstia. Sí, és així. M'explico? Sí. Llavors, el tema és això, que els catalans van renunciar al català durant la guerra. Durant la guerra van renunciar al català, perquè més els van fer renunciar al català, perquè l'exèrcit estava... perquè van entrar en una dinàmica que no tenien... per la qual no tenien eines... No, però... República Ibèrica, saps? Sí. No, però no és només això, és que també hi ha tot un sistema de poder que està organitzat d'una manera determinada, per això jo ara sempre parlo de dir provem de demanar unitats a l'exèrcit catalanes a l'exèrcit espanyol. Això és molt bo. Bueno, no. I la gent... Bueno, però és per això, perquè, és a dir, però quin exèrcit penses que construiràs si no tens una experiència? I després, és a dir, la independència és una eina, no és una finalitat. La finalitat és la catalanitat, que és el que a nosaltres ens dona llibertat. El problema és que vindrà un polític. El que dona llibertat als catalans és la catalanitat. Vindrà un polític. La fundària de la catalanitat i la fundària de la catalanitat i l'extensió de la catalanitat. M'explico? Això és el que dona llibertat als catalans i la veritat de la catalanitat. El que està matant els castellans és la mentida de l'espanyolitat. Els està degenerant i degradant. Sí. És a dir, l'important és la catalanitat. La independència és una eina. Llavors, si Europa s'està organitzant militarment, nosaltres hi hem de ser en català. Perquè si la nostra llengua no participa de la defensa d'Europa, la nostra llengua tornarà a ser una llengua coixa.
mai els catalans havíem estat, mai, des de potser, no vull aventurar-me a fer història, però mai que jo sàpiga, els catalans havien estat tan, des que vam perdre l'imperi, havien estat tan ben posicionats per convergir amb els europeus. O sigui, mai havíem estat tan en igualtat de condicions. Per què ells han baixat? Perquè per culpa d'aquest trencament que he dit abans, primer de la guerra de les dues guerres mundials i després de la generació dels anys 70, ells han anat baixant i nosaltres hem anat pujant. I ens hem trobat a mig camí. I aquí ara tenim una oportunitat d'or. Estic d'acord. Entenc el que dius. I allò de no s'ha de posar la teulada, no s'ha de començar la casa per la teulada. Perquè la gent que ens està veient... Sí, perquè no sé si s'entendrà res de tot el que he explicat, però espero que sí. Jo, almenys aquesta part, jo crec que sí, però potser necessitem algun aclariment. És a dir, escenari hipotètic. L'Oriols guanya, no sé, 18 diputats o 22 diputats, és igual. I llavors una de les coses que proposa, i ella mateixa ho explica, perquè ella s'explica molt bé, i molt clar, però diu que ella creu, el que tu dius, que degut a la integració occidental, europea, antirussa i antitot, necessitem posar els catalans a la nostra part i llavors hem de tenir unitats de l'exèrcit espanyol catalanes. I que, a més, és important per mandos catalans... No ho dirà. Això no ho pot dir. Per què no? Jo dic, no ho dirà, però la meva pregunta és per què no ho pot dir. Clar que ho pot dir. Jo ho diria immediatament perquè és veritat. El que passa que això, molta gent ho entendrà, es quedaria amb la boca oberta i com pasmada de sentir això, perquè és antitot el que hem mamat des que tu i jo érem petits. Bueno, però això és com... Però perdona, no? Durant tot el procés es van estar fotent unes palles mentals. Catalunya és un país pacífic, amb tradició pacífica. No, però això... Un moment. Què? Un moment. Primer, això és mentida, però és igual. Però si eren pitjors que els txetxens? Bueno, no sé si pitjors, però vull dir que no... O sigui, pacífics no. Digues. No. És a dir, primer, també va ser un xoc la policia catalana. Te'n recordes? Sí. Al començament semblava una cosa de bojos. Sí. El Macià Alavedra va ser un dels que la va muntar i m'explicava com se n'enfotia la gent. Sí. Vale. Per tant, això. 2. No és una cosa que l'hagis de fer en un dia. No és una cosa que l'hagis de fer per demà passat. Però és una cosa que si no la poses a l'agenda, malament. O sigui, tu has de posar a l'agenda europea la necessitat, la voluntat dels catalans de participar de la defensa d'Europa. Per el mateix motiu que nosaltres volem incidir en com ha de ser Europa. Vale? A nosaltres ens pot no agradar la Unió Europea. A mi no m'agrada la Unió Europea tal com està muntada. Però Europa és el nostre món. I, per tant, tenir-hi veu és millor que no pas no tenir-hi veu. Vale? Hi ha temps de fer un estat català independent com a Israel, que l'haguéssim... No, és igual, no vull dir això. Sí. Que s'hagués pogut fer en un altre... Fins al 2014 s'hagués pogut fer. Però que no es podia fer perquè no hi havia la cultura... Sí. Tu imagina't, vam fer una comèdia al 9-N mentre els escocesos feien un referèndum i ningú es va queixar. Bueno, jo, altra gent, però vull dir que, m'entens? Allò, la comèdia va continuar 3 anys més, m'explico? Sí. Però el que vull dir és que nosaltres ens interessa fer entendre als europeus que volem participar de la construcció d'Europa. La manera més fàcil de demostrar que volem participar de la construcció d'Europa és demostrar que estem disposats a participar en la seva defensa i, per tant, a posar-hi la nostra part de carn i de sang. Sí. I consti que jo no vull fer la mili obligatòria ni vull enviar ningú a la guerra. Però també et dic una cosa, és a dir, amb la Diana va fer uns cursos que van tenir molt èxit. És a dir... Sobre com s'ho podien fer els catalans amb vocació militar per entrar en un exèrcit europeu. Hi ha molt poques possibilitats, però n'hi ha algunes. I ella va fer un curs que li va funcionar molt bé. I aquests cursos són de pagament o...? De pagament, sí. No sé si encara els té oberts, perquè ara fa temps que no parlo amb ella d'això, però durant 2 o 3 anys van anar funcionant. Després la SEM va agafar una cosa semblant i tot això. Però el que vull dir és que el primer pas és plantejar-ho. Llavors, si ho has de plantejar a través d'Espanya, doncs ho planteja a través d'Espanya. Com diríem amb el d'independència, el problema el tindrà Espanya per explicar per què no vol això. M'explico? Sí, i tant. Llavors, si després hem de fer un estat independent, doncs no sé, ja el farem, però jo crec que no s'ha de voler...
fer la casa per la teulada. Si haguéssim fet la independència, doncs, evidentment estaríem fent un exèrcit, però... No, a més, els catalans som especialistes en no ser gaire seriosos en el tema de la política, precisament perquè hem patit aquesta anul·lació completa. Sí, bueno, que llavors fa que ho volem tot de cop, o no volem res... És molt histèric i molt infantil, i molt ara vull això, però ara no vull l'altre, i el primer que crida més és el que em convenç, i el més guapo també... Però també... Fem aquestes coses. No, t'anava a dir que aquests dies, per exemple, s'està parlant d'un paquet de 100.000 milions d'euros, que és una borrada de diners, 100.000 milions d'euros, per modificar els punts de la xarxa de tren europea de cara a un hipotètic enfrontament amb Rússia. La idea és, en unes hores, qualsevol tren de càrrega, soldats, subministraments, armes, munició, el que sigui, pugui ser factible portar-lo des d'una banda del continent fins a l'altra banda, és a dir, d'Occident a Orient, bàsicament. Una de les frases que hi ha aquí, te'n recordes que hi ha una frase aquí, el perill que diu que el perill de la Unió Europea és entrar en una fase de decadència com l'imperi hispànic, de 400 anys? Sí. Quan sento aquestes coses, bueno, i penso... Però aquesta gent el que volen és fer això per poder... Perquè això va fer-ho a Espanya, te'n recordes? Sí. Vies de ferrocarril, amb un via d'ample diferent... Sí, però el que diuen és racionalitzar-ho de forma que tothom estigui integrat i això sigui possible, realment sigui no radial, sinó que sigui... Però el que fa gràcia és que això s'havia de fer per motius cívics. Això ja feia temps que s'havia de fer. I ara ho volen fer per una guerra... Per una guerra que no volen fer, que no saben com fer, i que no trobaran gent per fer i que no podrien guanyar. És a dir, i que a més no volen fer perquè els alemanys acabaran pactant amb Rússia. Això és una altra cosa. Però això és una altra cosa. En tot cas, el que jo no volia dir és que això per a Espanya suposa un cop tremendo. Un cop, una hòstia. Per què? Doncs perquè Madrid és a la perifèria d'Europa, Barcelona continua sent el gran centre de... Sí, perquè els trens d'això. Fa poc vam fer una entrevista amb en Joan Amorós, el gran especialista en trens de Catalunya, i d'Europa, de fet, i ens va dir que Barcelona té una àrea d'influència de milions i milions de persones, no només Catalunya, i a més és un centre, és el tercer, em sembla, el tercer hub econòmic d'Europa. I llavors el que ell deia, clar, és que Madrid, per molta infraestructura que li posis, sí, allò funcionarà i estarà molt bé, però en una igualtat d'oportunitats, diguéssim, a igualtat d'oportunitats, Barcelona sempre hi haurà més comerç i més... Això també ens pot anar en contra, com sempre, això també ens pot anar en contra. Però si tu, políticament, actues com tu dius, jo em presento voluntari, jo col·laboro, jo no sé què, jo no sé quantos, Madrid no pot dir que no, com m'ho expliques? Si fas una política... És igual si Madrid pot dir que no. És a dir, si tu fas una política realista, sempre guanyes. El problema, perquè quan deies això dels catalans, que amb això s'ha de ser una mica comprensió, perquè el problema és que identificar la realitat, ser realista és molt més difícil del que sembla. Aquí s'ha fet totes aquestes pel·lícules, no? Durant molts anys s'ha anat parlant del realisme, i mira on hem arribat. És com quan parlaven de la igualtat, te'n recordes? Sí. Durant el procés feien plens sobre la pobresa. Però és això que dic, quan jo m'hi cagava, m'entens? Sí. No veia ningú al voltant meu. Ningú. Estem dient coses molt de dretes, No, però m'hi cagava perquè sabia que era mentida. No, és que hi ha gent que es pensarà que dius m'hi cagava i que és perquè tens alguna cosa. No. Per això que t'he dit abans, perquè és que l'autèntica socialdemocràcia era donar valor a l'educació, donar valor a l'exigència, donar valor a les coses que havien donat valor als nostres pares i que van anar relativitzant una darrere l'altra. Donar valor a la família, donar valor a l'amor, no al sexe, però no ara com d'això, vull dir, perquè ja el tema... Sí, escolta, follar m'agrada molt, però vull dir que, hòstia, allò de l'amor... És a dir, totes aquestes coses les han anat relativitzant i destruint. Sí, erosionant, sí. A Bernat de Déu encara riu que el 2015, quan ens vam conèixer, ens vam presentar a Ordi Aventura, com que eren més joves, jo, la majoria, els vaig dir, vosaltres no ho sabeu, però jo he vist la destrucció d'Occident. I era el 2015. Però és que la destrucció és això, la destrucció d'aquests valors forts que ens feien anar. Llavors, jo només dic que llavors, el problema és que s'ha de crear una cultura... Si no tens intel·lectuals i gent que pensi bé, no tindràs polítics que diguin coses amb cap i peus. D'acord. I si no tens intel·lectuals i polítics que diguin coses amb cap i peus, no tindràs
una classe mitjana o un gruix electoral que pensi en cap i peus. O sigui, tot el que tenim és el que va fer el Pujol, que ho va fer quasi tot sol, perquè ell va voler, perquè ell, com que tenia tanta por, va dir... Hi ha conveniència, també. Sí, però com que va dir, m'ho faria jo sol, que així segur que no... Per tant... Que així segur que no acabo com el protagonista del llibre aquell que el tenia obsessionat, aquell del... Ara no em sortirà el títol, és igual. Hi ha un títol d'un escriptor grec, del Kazantzakis, el Crist de nou crucificat. El Crist de nou crucificat. El Crist de nous... És un pastoret que intenta alliberar el seu poble grec dels turcs i l'acaben com el reveure. Hòstia. I aquesta és una de les lectures bàsiques per entendre el Pujol. Uh-huh. El Junqueras actua també molt així. Es protegeix dels catalans. No es protegeix... O sigui, això... Però això no s'ha d'entendre en un sentit de dir els catalans són tontos. No. És que s'ha de crear la cultura... no. Aquí ningú està dient tonto ningú. Val. S'ha de crear... O sigui, igual que hem après... Tenim uns problemes i els hem d'identificar. Exacte. Igual que hem après a escriure en català, ens hem d'aprendre a relacionar amb el poder i hem d'aprofundir en la nostra cultura i amb la nostra història, etc. Clar. I hem d'aconseguir connectar amb l'edat mitjana, amb el nostre jo col·lectiu antic. I ja està. Però llavors, el que vull dir és que identificar les coses que són reals és molt més difícil del que sembla. Si fos tan fàcil, qualsevol imbècil podria ser realista. Sí. M'explico? Sí. Que aquesta ha sigut una altra de les trampes. Te'n recordes l'Albert Rivera parlant del realisme? Ah, sí? Com guanyava a tots els polítics catalans. Però com guanyava a tots els polítics catalans? Perquè ningú li sabia disputar la idea de realitat. Bueno, clar, però és que... Perquè tothom es pensava que els castellans assaltarien la Generalitat si el govern proclamava la independència. És que tot això ve d'aquests fantasmes interns. Mira, jo recordo una tonteria. No és cap tonteria. Recordo veure un reportatge del País, si no m'equivoco, que parlaven amb les rimades. I el periodista s'ha d'esperar, ha quedat una hora i s'han d'esperar perquè estan acabant. Van amb retard i estan acabant. Què estan acabant? Doncs que li estan fent classes de retòrica i de discussió als assessors a les rimades. I llavors li van discutint i fan com un debat, com si l'assessor fos llavors la va corregint, esto no lo digas, esto no sé quantos. Clar, aquesta tia i el Rivera deia, anaven preparadíssims amb tot un cos de tios professionals de l'UCEU que els explicaven el que podien dir, el que no podien dir, els mesuraven les paraules, els feien memoritzar eslògans i els feien memoritzar coses, d'acord? I llavors, així, un català era molt... A no ser que es fos un tio potent... Saps per què no els guanyava? No, però és que no la guanyaven perquè tenien por, no perquè retòricament fossin millors. És a dir, és que el més bèstia... Però retòricament estaven més preparats. Estaven més preparats, sí. Però el problema de base... Sí. Tu això ho has de saber. Que no, totalment. No pots anar amb un ganivet a una lluita amb pistoles. No, totalment, però escolta'm. És a dir, són dues coses diferents. És a dir, retòricament, això és una cosa que... Com un concurs de retòrica... Jo recordo haver anat amb el Grau Pere amb un concurs de retòrica allà a Bilbao i vaig quedar esbalaït de veure que el malament que parlàvem nosaltres. O sigui, que quan sortien els catalans a parlar semblaven negrets al costat dels madrilenys i al costat dels bascos. Perquè, evidentment, hi ha una relació entre la llengua i el poder. I entre l'estructuració del cercle... Absolutament. I la manera com la llengua estructura el cap, etc. Però això és una cosa. Però l'altra cosa és que en aquells debats que hi havia amb les Rimades o amb el Rivera, tota aquesta gent, el problema és que els catalans tenien por de dir la veritat. A les Rimades te la pataves fent-li una simple pregunta. D'acord, sí. Quants catalans estava disposada a apel·lar o a posar a la presó? Ara sembla molt fàcil dit això, però el 2013 i el 2014 aquesta pregunta els hi petava el cervell. No. Jo ho sé perquè jo vaig fer un debat... Quin és el projecte que tenen per Catalunya? Li va petar el cervell. Això per no entrar amb el tema aquest que t'he dit de l'ascensor social. Però és allò que et dic. Jo recordo quan hi ha un tall que corre per YouTube, després ho hem d'anar plegant, no? Perquè hi ha un tall que corre per YouTube de quan el Pujol va confessar i va sortir el seu fill parlant i van fer aquell 6 graus. I vaig sortir jo i vaig dir, el problema d'aquest país és que és l'enveja. És que s'ha convertit l'enveja des després del franquisme s'ha convertit en una arma política. No et pot anar bé. No et pot anar bé perquè aquest país està fet amb gent, amb la meitat de la gent que no tenia res. I hi havia els catalans tenien i els castellans no tenien. I perquè tots els catalans
més o menys, quasi tots, tenien alguna cosa, perquè l'acumulació, el temps porta a l'acumulació. Sí. I la xarxa d'una societat et protegeix. I els immigrants venien sols, per tant, no tenien res. Per tant, això va crear una cultura de l'enveja explotada pels espanyols a sac, de la qual es va protegir el Pujol, etc. Quan vaig intentar explicar això, és a dir, però el que vull dir és que tu no podies dir que havien vingut 2 milions de persones amb una mà al davant i una mà al darrere, perquè semblaves un racista o un no sé què. O sigui, exactament el que va passar. Si no pots dir la veritat... Clar. Sí. És a dir... S'ajunten molts condicionants. Llavors, si tu no pots dir que cada vegada que tu fas una cosa en castellà a Catalunya estàs robant a Catalunya, els mateixos que parlen castellà, els estàs robant perquè la llengua té una funció econòmica, de barrera econòmica i de xarxa econòmica i de mercat i de jerarquització. Si tu compres coses en anglès, no? Però no compres tot. O sigui, perquè els diners estan relacionats amb els sentiments, el mercat, la publicitat està relacionada amb els sentiments. Sí. Bueno, totes aquestes coses que s'havien d'haver explicat no es van explicar mai. Es feien discursos plans. Llavors, bueno, jo ja entenc que en un discurs polític s'ha de sintetitzar, és evident. Jo no soc polític. Però el que jo dic és que necessitem intel·lectuals, escriptors i polítics. Però necessitem això fet des de zero, no, però vull dir que... Sí, t'entenc perfectament. Continuant la tradició de primàries. Jo ja sé que sóc pesat, però nosaltres teníem raó, vosaltres estàu equivocats. I em sap greu dir-ho així, però és la veritat. És a dir, l'únic partit que es va presentar després de l'1 d'octubre amb una idea clara del que havia passat i amb voluntat de capgirar-ho va ser primàries. I es va presentar a Barcelona i no a la Generalitat per motius que tenen relació amb això. I ho va fer gent que no es volia presentar ni tant... O sigui, l'únic que era polític era el Jordi. Els altres es van presentar per patriotisme. Per patriotisme. Llavors, en aquell moment vam fer aquell gest, això va donar el que va donar, però s'ha de continuar. Llavors, a mi, Aliança Catalana em sembla perfecte. Em sembla molt bé. El que ha fet l'Oriols té molt de mèrit, però jo només dic que si ha de servir per fer el mateix que el d'abans o per caure en etiquetes de les d'abans, serà un problema. I que jo només dic que per no caure-hi no és un problema només de voluntat. És un problema d'intel·ligència en el sentit cultural de la paraula. És a dir, que demana profunditat, que demana que hi hagi una base cultural que permeti això i crear una xarxa d'interessos que permeti això. Si entra en la xarxa d'interessos de l'autonomia, per molts discursos que faci, acabarà passant per la trituradora. Llavors, això és una línia molt fina. Sí, perquè tu has dit que ha d'anar... Que no es veurà fins al final, també és una altra cosa. Vull dir que, si tu t'agafes el meu llibre sobre un estiu a les trinxeres, jo ja dic que el 9-N no d'això. Però jo vaig navegant. I a Londres, París, Barcelona, el mateix. Perquè la metàfora de les històries no se sap fins al final. M'entens? Llavors, però, vist des d'on ho estic veient jo ara, l'important no és una qüestió de hem de fer això o hem de fer allò. No hem de fer res concret. O sigui, hem de fer que cadascú faci el que li sembli. Si jo crec que hem de fer alguna cosa és llaurar i començar des de zero i començar a pensar la manera de dir les coses diferents, de pensar-les diferents i d'adaptar-nos a la realitat i d'identificar què és la realitat avui. Què és avui la realitat? I avui la realitat no és l'estat espanyol com era l'estat espanyol fa el 2017. Ja és una altra realitat. És una altra realitat. La realitat de Catalunya no és la mateixa que la del 2017. Vale? Catalunya, no dels catalans. La realitat de Catalunya no és la mateixa. La dels catalans hi ha una continuïtat. Tampoc és la mateixa, però no és la mateixa per bé. I doncs aquí és on a mi a vegades em fa... Els catalans com a realitat estem millor que el 2017. Catalunya està pitjor. Els catalans no. Ara ho estàs aclarint. Vale. M'explico? Sí. Clar, doncs aquesta diferència... És que tu has dit... És que t'he llegit en alguns articles, t'he llegit dir que el candidat que hi hagi d'Aliança i el que pensi...
Bueno, el que hi hagi d'aliança... Ha de ser algú que vagi no només amb molt de compte amb el que fa, és a dir, de no repetir el que va fer l'Oriols o el Ripoll, diguéssim, o... No, ha de ser algú... Jo el que vaig dir és que el tio que es presenti a Barcelona ha de sentir Barcelona com l'Oriols va sentir Ripoll. Ha dit això. Que això vol dir que ha de ser un català que, com a català i barceloní, reaccioni... Però que no faci les mateixes coses que va fer ella a Ripoll, perquè Barcelona no és Ripoll, això ho has dit. Clar, però exacte, és el que he dit abans. És a dir, la gràcia de l'Oriols és que va reaccionar com a catalana a la seva realitat, que era la de Ripoll, i no va fer la típica pedanteria dels catalans de fer veure que era d'un altre lloc. M'explico que jo no. Sí. Ella va dir, a Ripoll li passa això, això és el meu país, jo això ho multiplico al conjunt del país, vale? Però jo converteixo en Ripoll en la mesura de totes les coses, vale? Perquè és un primer pas per començar. El problema que té ara és que quan ha de fer tot el país, aquest salt d'escala ha de vigilar com es fa. És la part difícil. És la part difícil. A Barcelona ha de sortir algú que senti Barcelona com l'Oriol sentia Ripoll i que digui, com a barceloní i com a català, les coses, o sigui que prengui la part per al tot, m'explico? Sí. La gràcia de l'Oriols és que és allò que he dit tornem a repetir, tornem al noi dels ferros a la boca, de me la follaria, si le pones una almohada en la cara sí que me la follaria. És a dir, que hi ha moments en què tu has de ser egoista i has de parlar per tu i has de fer de la teva realitat, diguem, metàfora o categoria. Sí? Sí. L'Oriols, perquè la política se n'havia anat a la merda, l'Oriols va dir, com que els polítics s'han anat a la merda, no hi ha ningú que em representi, jo faig de la meva realitat categoria. Jo sóc Catalunya. Jo sóc Catalunya. Sí, seré de Ripoll, seré una administrativa, però jo sóc Catalunya. Perquè no hi ha ningú que em representi. Per tant, jo sóc Catalunya, sí? Vale? I això és el que va funcionar. Aquest és el gest que va funcionar. A Barcelona s'ha de fer el mateix. Ha de ser un barceloní... En termes barcelonins. Exacte. Que senti Barcelona, que senti la caiguda de Barcelona com l'Oriol va sentir la caiguda de Ripoll. I que la sàpiga lligar amb Catalunya com l'Oriols la va saber lligar amb Catalunya. M'explico? Sí. Ja està. I lligar amb Catalunya no vol dir altra cosa que parlar com a català. No cal res més. Al nivell en què estem no cal més subtilitat. Saps què vull dir? És que, clar, és que ara mateix no cal gaire subtilitat. Però el que sí que cal és anar construint a poc. Jo crec. És una de les coses que ha fet més mal... O sigui, una de les coses que fa mal de l'Oriols és això, que fins ara no ha estirat més el braç que la màniga. Val? Llavors, el que passa que ara ve el salt més difícil. Ara ve el salt. Bueno, ve la part més difícil. Ara ve la part més difícil. Clar, i llavors, si ho aconsegueixen, clar, si ho aconsegueixen, si ho fan bé, ho escamparan al Baix Llobregat i al Besòs i al Vallès Occidental. És que el problema és que, si ho aconsegueixen fer bé. És que és al revés. Tu creus? Sí, és que no té res a veure amb això. Aviam. És que els resultats no tenen res a veure. Els resultats, tornem amb allò que dèiem del materialisme. Bueno, el tipus... És que l'última cosa... No té res a veure els resultats amb si ho farà bé o ho farà malament. Té a veure amb la capacitat subversiva que tingui. És a dir, té a veure amb la capacitat que tingui per generar unes xarxes d'interessos prou sol... No parlava de l'èxit electoral. Vale. No, clar. Vale. No, jo entenc que això és una cosa a llarg termini. Vale. No és a curt termini. Clar. No. Em sembla que ens estem entenent ara. Ok. Esclar. Si allò funciona com a relat... Si el que estàs dient és que ser català no és un... O sigui, els catalans ja som tots. O sigui, la fusió entre catalans i castellans ja s'ha fet. I això és una cosa que identifica molt bé l'Oriols. Per això he dit abans, quan he dit, ella veu que en els musulmans no els podré convertir en ciutadans de Catalunya com els que deia el Tarradellas. I és allò que t'estic dient de la continuïtat. I el que està dient és, si volen ser catalans, que s'ho guanyin. Perquè nosaltres ja hem menjat prou. És a dir, Catalunya ja ha menjat prou. O sigui, els castellans, ja ens hem menjat els castellans, ara no tenim més capacitat. M'explico que jo no. Aquesta és la idea. Però els catalans i els castellans ja som una... que van venir, perquè ens entenguem, i es van integrar més, menys, no sé, ja som una sola unitat amb molt bona mesura. Perquè ells van acceptar la catalanitat. Si viuen en català, si són... Bé, disposo de 2 minuts, per tant, respondré a la formació política que ha tingut la deferència de presentar esmena. Quan érem jovenets ens barallàvem al carrer al crit de xarnegos i polacos.
Avui, aquells amb qui ens esbatussàvem ens voten. Hem tingut fills, ells i nosaltres. Compartim un mateix objectiu. Garantir als nostres fills un futur català segur, pròsper i occidental. Un marc de drets i llibertats que ningú pugui qüestionar ni enderrocar a cop de xària. Hem superat aquell escenari inicial. Mentre alguns de vostès s'estanquen i s'entesten a comparar aquella immigració amb l'actual, ells i nosaltres ja som en una altra pantalla. Ells perquè han entès que la catalanitat és un preu molt petit a pagar per viure en un estat pròsper, segur i occidental. Nosaltres perquè hem entès que si parlen català, pensen com un català i actuen com a catalans, són catalans. Això és el que els fa por. Durant anys, algunes formacions aquí presents i d'altres ja desaparegudes han explotat la confrontació entre els catalans i la immigració espanyola per garantir-se escons dins aquesta cambra. Han viscut i crescut de mantenir actiu el conflicte, de procurar la no integració d'aquella onada immigratòria. Amb la nostra irrupció, formada per persones de diferents orígens, de diferent recorregut polític, unides totes per un objectiu comú, que no es fan retrets ni cordons sanitari entre elles pel passat, sinó que es donen la mà per abastar el futur, la guingueta se'ls hi ha acabat. La guingueta i la indissoluble unitat d'Espanya. Temps al temps. Sí. Allò que va dir el discurs aquell l'altre dia al Parlament, fenomenal. T'ho diré d'una altra manera. Si van acceptar l'1 d'octubre, són catalans. Sí. I això és el 80% de la població d'aquella època. Sí, a més, és així. I és així. I és així. I els que s'hi haguessin rebotat eren un 15%, un 10%. Per tant, a tot aquell món hi eren catalans. Allà es va crear un demos nou. Allà es va crear el demos. El país es va crear allà. No, i a més de la resistència que pogués haver en aquest demos nou, ara mateix amb el tema de la immigració... I per això vam fer primàries. Perquè el que es tractava era de donar cos i articular aquest demos. I per tant, el més bàsic i primari era la democràcia, no el partidisme. Els partits ja vindrien després. A l'Oriols el que li ha passat és que l'han accelerat perquè amb la immigració, que això és el que van fer els partits per intentar, diguem, donar pel sac i controlar la gent, que és a dir, portar molta gent per acollonir-nos amb la llengua i per buscar bosses de votants noves per no tenir que dependre dels catalans que havien votat l'1 d'octubre. Per no haver de dependre de la memòria, allò que diem de la continuïtat, de la memòria de l'1 d'octubre. Per això nosaltres ens hem presentat a primàries. I llavors, allò vam fer-ho, allò va ser... O sigui, per això vam fer-ho el màxim democràtic que es podia fer. Llavors, jo crec que l'Oriols faria bé de fer aquest gest a Barcelona perquè és una cosa que s'ha de discutir, o sigui, perquè Barcelona és de tothom, perquè ens entenguem, de tots els catalans, és la capital dels catalans, perquè no té un candidat clar i perquè el tema és la catalanitat i perquè allà no hi ha el problema que té a Ripoll amb l'islam. Que jo entenc que allà on Catalunya fa frontera amb l'islam, allà on Catalunya és la frontera d'Occident, s'ha de comportar com Occident. Però allà on Catalunya es juga la seva catalanitat, el principal és la catalanitat. Ha d'actuar com Catalunya, no com Occident. Exacte. Occident també. Sí, exacte. És a dir, això s'ha de graduar. Sí, ara t'entenc. I aleshores, jo crec que la democràcia és importantíssima pels catalans, perquè és el nostre tret distintiu. Sí. Trobaràs un llibret dels anys 80 de l'Amelang que explica molt bé de les èlits barcelonines del 1500 i 1600 i explica molt bé que Barcelona, o sigui, que de les 3 grans ciutats del Mediterrani, Gènova, Venècia i Barcelona, la més democràtica era Barcelona. Barcelona era una ciutat... Tradició del Consell de Cent... capaç d'enviar a les negociacions de pau un tio com el Miquel Parets, que nosaltres no ho diem mai, però tenim un tio que en el segle XVI va escriure un dietari de no sé quantes volums, en català, evidentment, que era el seu puto idioma, que era un tio que era palletero, un tio del poble. I és el dietari, per dir-ho així, més complet d'algú del poble de tota Europa. Hòstia, no ho sabia, això. No, clar, és que... Bueno, doncs... Vull dir que això va amb la nostra... I, m'entens? En canvi, Venècia era més aviat una dictadura i Gènova una oligarquia. Però el que vull dir és que la democràcia a nosaltres és un tret distintiu. I, a més, està lligada a l'1 d'octubre i està lligada a tota una sèrie de coses. Doncs jo crec
que fer unes primàries a Barcelona seria una molt bona idea si no tens un candidat clar. Si tingués un candidat clar, hi ha un candidat clar que pugui funcionar, ella sabrà. Jo dic el que a mi em sembla, jo, evidentment... Sí, no. Estem aquí fent crítica constructiva, diguéssim. No, vull dir, jo el perill que veig és aquest. Jo dic, jo vaig criticar molt el Jordi perquè se'n va anar cap a l'esquerra, i si l'Oriol se'n va molt cap a la dreta, pues, la criticarem igual. Cap a la dreta, no, quan dic molt cap a la dreta, ja s'entén, sí, perfectament. Té a veure amb la jerarquia de les coses. Sí. És a dir, per això he fet èmfasis amb això del Frederic i de l'Esperit, que espero que s'entengui, perquè és com quan tu llegeixes una informació de l'Oriols i diuen el que ha dit davant d'un grup de gent rica. Dius, si a l'ordre en què ha dit les coses és aquest, anem malament. Però clar, com que jo no hi era, no puc saber si aquest era l'ordre. Clar. M'explico? Però m'explico que va d'un pèl, I aleshores, perquè així és amb el procés també, com es van torçar les coses, m'explico? Sí, perfectament. Llavors, i si no hi ha ningú allà, o sigui, jo no sé si ella ho diu en aquest ordre o no, però espero que comenci a haver-hi, cada vegada hauria d'haver-hi més gent que fos capaç d'identificar si els diaris estan mentint o no respecte al que ella diu. També és veritat que ella s'ha de protegir. Molt bé. Però si s'ha de protegir, aleshores haurem d'acceptar que el Junqueras també s'ha de protegir. El que vull dir és que o tots moros o tots cristians. No, clar. No. I que el Puigdemont també s'ha de protegir. I per això l'altre dia, en un dels articles, els vaig posar els tres al mateix nivell. M'explico? Sí. Perquè, clar, aquí ja ha passat un temps. Ells ja han pagat el preu. O han pagat un preu. El que vulguis, però l'han pagat. No es pots dir que no l'han pagat. I han sobreviscut, fins a un punt. Llavors, jo com ho veig jo? És a dir, si ella s'ha de protegir, el Junqueras... Veus com ets molt més generós del que diuen de tu? Soc realista. No té a veure amb la generositat. Molt més generós del que... Però és que l'amor... És que això sembla molt filosòfic, abans m'has preguntat per la transcendència, però és que és així. O sigui, l'amor, la realitat i la bellesa fan un triangle perfecte. És així. And on that note... On that note... No, només l'última cosa que et volia comentar o preguntar o parlar és sobre la nostra feina. És a dir, tu amb Casablanca, jo amb el Net Informació, aquests podcasts, aquests vídeos que fem, aquestes trobades amb gent, entrevistes, converses, el que sigui, o debats, tot això ha de servir també per impulsar tota aquesta nova intel·lectualitat, aquest corrent, una renaixença cultural nova del segle XXI. Que considerem la renaixença d'Occident, però no passa res. Que és la renaixença d'Occident, sí, també ho és. I que, a més, ha de ser, sobretot, desacomplexada. Bueno, és que no entro en aquesta paraula. Jo sí. És una paraula, diguem, que he lluitat molt perquè no m'afectés mai. Vale, no et nego... Jo recordo quan el professor Colomer, el Miquel Colomer, que potser escoltarà el vídeo, deia hem de ser discrets. I reia. El nostre mal no vol soroll. Hem de ser discrets? Sí. I jo sempre reia. Discrets. Sí. Jo crec que hem de ser qualsevol cosa menys discrets. Però bueno. La gent ha tingut molta paciència amb mi, també és una cosa que s'haurà d'explicar ull per ull. Però sempre intento que la paciència al final surti a compte. Molt bé. I això que dius que el que hem de fer, doncs el que fem. Jo el que m'agradaria és que hi hagués més youtubers en català. Sí. I el que m'agradaria a mi és tenir més subscriptors a Patreon. Abans has preguntat per què cobro i per què estan tancat. És perquè jo tinc la tesi, i jo crec que funciona així, que quan tu pagues et fixes més en el que escoltes. I com que... Això jo també ho he vist, sí. És molt difícil fer discursos començant de zero cada vegada. En el Jordi, en el Graupera, sempre li deien que s'allargava molt. I s'allargava molt perquè, evidentment, està intentant fer una cosa... O s'allarga molt perquè està intentant fer una cosa molt difícil. Vale? Llavors, jo, el que he fet a Casablanca, el que vaig fer, i per això vaig tancar-ho, i això sí que va ser una decisió molt unilateral personal meva... Tancar-ho vol dir posar una paret de pagament al davant. Sí, perquè jo vaig dir, jo vull que la gent... Jo vull saber si el que jo estic fent és realista.
si existeix a la realitat. Perquè si la gent no està disposada a pagar per això, si jo no puc viure d'això, m'he de dedicar a una altra cosa. Vale? Clar. Però el que no em vull és trobar amb 60 anys al carrer. M'entens? I jo he de construir la meva vida. Llavors, jo, sota el món autonòmic, havia anat fent molt a poc i molt mal vivint, però jo tenia una xarxa que em protegia, que era, a part de la xarxa familiar, la xarxa autonòmica que jo tenia. Però quan va caure la xarxa autonòmica, ja no hi havia xarxa. Eres professor d'universitat. Em van fer fora, és a dir, els amics, això que et dic, o sigui, tothom va començar a córrer, aviam què agafava, és a dir, la xarxa de protecció es va dissoldre. Per tant, jo havia de veure. Però també hi ha una altra cosa que és això que dic. És a dir, sempre havia passat per boig en el món autonòmic. Perquè, clar, quan has de començar a explicar les coses des de zero, hi ha molt poca gent que tingui la paciència d'escoltar-te des de zero. Vale? Sempre el que escoltava era el Jordi, i per això el Jordi va acabar presentant-se a primàries. No perquè jo ho hagi de dir tot, però vull dir que, però vull dir que ja m'entens, però per això érem amics, però vull dir que, clar, tu veus unes coses que les tens que explicar des de zero i aleshores, cony. Llavors, a Casablanca què passa? Que amb l'Abel, que també ens posem d'acord de seguida, perquè també, diguem, suposo que ell no parla per no tenir que explicar les coses, fa el revés que jo, la idea és, tu vas creant una intel·ligència en un espai reduït, amb una gent limitada, que va interioritzant el discurs, que va entenent les coses, que les va filtrant a fora i que va generant aquestes sinergies, i ja està. I aleshores, quan tu dius, per això a vegades fem la broma aquesta de Victòria de Casablanca, quan passen coses que no és perquè nosaltres ho haguem provocat, això la gent es pensa, és perquè... Però us la sentiu com a vostra. És perquè és una cosa que ja no l'hem d'explicar, que ja està explicat, m'entens? O sigui, que ja no... Fets l'expliquen. Exacte, que ja es dona per descomptada. Aleshores, la idea és aquesta, llavors, nosaltres voldríem ara, clar, jo voldria més subscriptors, evidentment, però tampoc estic molt desesperat per tenir-ne molts més. Perquè, com t'he dit, quan a vegades em diuen no, tu hauries de tenir 1.000 subscriptors. No, 1.000 subscriptors no calen. És a dir, seria un problema, segurament, perquè aleshores tindrien unes pressions que no es podrien d'això. Els col·laboradors es tornarien bojos, és a dir, tot s'ha de posar sempre en el seu... Potser podries obrir algun. Evidentment, és una cosa que més algun dia farem, perquè ara ja comencem a tenir volum, etc. Però l'important és que jo crec que és que a mesura que hi hagi gent que pensi diferent, aniran sortint i que pugui connectar amb el sentiment profund del país, aniran sortint youtubers i aniran sortint columnistes, escriptors i altres, diguem, músics. Animals. I altres animals. De companyia. Altres animals de companyia. La Rosalia no s'entén sense l'1 d'octubre, per exemple. Vull dir que ella va fer el seu gest, però vull dir que el va aprofitar. Però vull dir que és un producte, diguem, de la Catalunya de l'1 d'octubre. Molt bé. Fantàstic. S'ha entès, això? S'ha entès perfectíssimament. Molt bé, Enric Vilà, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Un plaer i un altre dia en farem un altre. Ha sigut molt llarg. Una miqueta més curta. Sap greu. Que vagi bé. Fins ara. Fins aviat. Adéu.